comercial Illa Carlemany va ser l'escenari de la primera actuació en directe del programa Fàbrica d'Estrelles d'Andorra Televisió. 4 de les nostres estrelles van voler compartir amb tots els assistents la seva motivació i dedicació per la música i el ball. Una actuació que no va deixar indiferent a ningú, inclosos el Violet i la Violeta, que van estar encantats de presentar les nostres petites estrelles per primer cop en una actuació en directe. Bé, molt bé l'experiència. Jo mirava en un punt fixer per no desconcentrar-me. Nerviosa, però bastant bé. Pensava que anava pitjor, El grup Via Moda, patrocinador del programa Fàbrica d'Estrelles, va regalar a cadascuna de les nenes un conjunt de roba gratuït, que van estrenar durant l'actuació. Un berenar gratuït per a tots de la mà d'Illa Carlemany, que va posar fi a aquesta gran festa.